fa 80 anys, el 15 d'octubre del 1940, es va cometre un magnicidi. L'acte de commemoració del 80è aniversari de l'afusellament del president Lluís Companys en va reunir una 50ena de persones a Arenys de Munt. Perquè el feixisme no se'l combat dient les coses, fent proclames. El president Lluís Companys és l'únic cap d'estat executat durant el període de la Segona Guerra Mundial. Aquest va tenir lloc en dijous dia 15 a la plaça que porta el seu nom i va comptar amb els parlaments dels grups polítics municipals i de l'Assemblea Nacional Catalana d'Arenys de Munt. Nosaltres ja som una mica grandets. La pregunta que avui ens hauríem de fer és per què varen matar el president Companys. Durant l'hora que va durar l'homenatge, els assistents van gaudir de diverses peces musicals interpretades pels alumnes de l'Escola de Música d'Arenys de Munt. I walk a lonely road, the only one that I've ever known. Don't know where it goes, but it's under me and I walk alone. Sometimes I wish I'm not there with my neck, but in the walk alone. Després de 80 anys encara l'estat espanyol no demana perdó, que és el que hauria de fer si la voluntat del govern d'esquerres de l'estat espanyol volgués homologar-se, la voluntat d'homologar-se a les democràcies europees i reivindicar els valors d'en Companys, seguir ferms, seguir lluitant no només per la llibertat del país, sinó el que comporta, que és la llibertat i els drets civils dels catalans i catalanes i els veïns i veïnes d'Arenys de Munt. I això és el que fem cada any aquí reunits a la plaça Lluís Companys per commemorar i retre homenatge a la seva memòria i els valors que representava el nostre president afusellat. Després dels parlaments, es va fer una ofrena floral conjunta i les salves d'honor. Això no ho sé.